Les classes de ciències han canviat per als alumnes de segon d'ESO de l'escola Sant Ramon Nonat. Han deixat enrere els llibres i ara fan servir ordinadors. Avui posen a prova què saben del concepte de força. Quines forces intervenen en aquest joc? L'heu vist, aquest joc? Fan servir el projecte Science Beats, un seguit de materials tecnològics que ajuden els alumnes a aprendre naturals de manera dinàmica. Després del vídeo en parlen entre tots i fan els exercicis amb l'ordinador. Et diu on t'has equivocat el tema de l'acceleració. És el primer any que ho hem fet. Això fa raonar més i fa que hagis de llegir millor els enunciats. Té aquell punt que fa que tu tinguis ganes d'anar a fer les activitats i a veure si la pots fer bé. Una metodologia que es fa servir des de fa molts anys, des dels Estats Units, i que Science Beats, mitjançant la International Science Teaching Foundation, ha portat aquí a Catalunya i a Espanya. Que els alumnes aprenguin ciència fent ciència. El programa inclou exàmens que es poden fer a classe o a casa. La principal diferència amb altres sistemes és que aquí memoritzar no és el més important. Els hi motiva molt, tot i que troben dificultats. Hi ha alguns alumnes que diuen, escolta, man, jo prefereixo que em donis la teoria i després jo me n'estudio i te la dic i ja ho tinc fet. I no, no anem per reproduir un concepte, sinó que el que anem, penso jo, a l'educació avui en dia és per aplicar allò que sabem. I quan ens vam proposar aquesta nova manera de fer les naturals, les ciències, encaixava perfectament amb el nostre projecte, no? Amb aquesta manera de treballar les TIC, i no només treballar les naturals des del punt de vista natural, sinó englobant totes les altres àrees. Que és molt més divertit i no t'has d'estudiar tot el tema. És més pràctic, és més de procediments en comptes de conceptes. Gairebé 350 escoles fan servir aquests nous materials i segons els seus impulsors, el curs que ve en podrien ser moltes més.